motiu és ampliar coneixements dintre del món sanitari i de les emergències i descobrir tot allò que no es veu de com funciona el cervell i com podem ajudar la població i l'usuari. I molt content per les visites que fem al centre d'atenció com les classes que són dinàmiques i afavoreixen el coneixement de la matèria.